Bueno, jo crec que nosaltres mateixes som molt competitives, no? I no volem perdre i volem seguir guanyant tot el que es pugui més. Però sí que és veritat que el dia a dia es fa complicat. Aleshores, ell intenta motivar-nos amb, no sé, amb al·licients sobretot al cara als partits, si et fiquen pocs gols, doncs tal, si els dies d'entreno, doncs si entrenem bé, potser ens donen una sessió de descans o coses així, perquè si no és molt complicat. El que sí que és veritat que som un equip que treballem molt bé. Llavors teniu petits premis. Petits premis, sí, pel dia a dia, perquè és una manera de motivar-nos i d'intentar que entrenem al 100% cada dia. Ara també es veu tot lo maco de la medalla campió del món. Suposo que per arribar aquí has d'haver passat... Moltes. Moltes. Sí, hi ha moments dolents, hi ha moments bons, però sí que és veritat que ara aquests 2 anys és molt fàcil, no? La gent està pendent, està tothom sabent què és el waterpolo, però fa molts anys que la gent no sabia ni que el waterpolo femení existia. I jo he viscut una mica aquesta transició, no? De no saber què és el waterpolo a cada cop la gent, inclús algú et reconegui pel carrer, no? I dius, ostres, com ha canviat les coses. Però sí que és veritat que te'n recordes, quan vius tot això, te'n recordes dels altres moments que no han sigut, bueno, tan bons, no? Hi ha vegades que t'aixeques pel matí i dius, val la pena aixecar-se i anar a entrenar, patir, a més, però després quan estàs en competició, tant en Lliga Europea amb el club com Mundial, Europeus, Olimpiades amb la selecció, dius, realment sí que mereix la pena. O sigui, tot el que disfrutes, la il·lusió que hi fiques dins quan et tires a l'aigua per jugar, i després si ve recompensada per una medalla, sí, és brutal. I jo crec que sí que mereix la pena. O sigui, precisament l'èxit de l'equip jo crec que ha sigut aquest, no? Que s'ha aconseguit un grup que estem molt bé dins de l'aigua però millor fora de l'aigua i això no és fàcil, perquè a més són moltes hores, pot haver-hi molts roces i no n'hi ha, no? Hem aconseguit que no hi siguin i és l'èxit. És la primera vegada que passa això en algun club, no? I la veritat és que sap greu, no? Que hagin d'apostar per un i per l'altre no, però la situació és la que és. I, no sé, venim de ser campiones d'Europa, hi ha un grup molt maco, sabíem que podíem intentar tornar a fer bons resultats, aleshores, no sé, l'aposta ha sigut pel femení. I contentes, no?, perquè a pesar de tot i a pesar com està la societat en general, doncs, que un club aposti pel femení en lloc del masculí és, no sé, diu bastant també. Sí, la veritat és que és un honor poder dir que un club està apostant per un equip femení i no un masculí. Però que si veus els resultats, dius, seria una tonteria fer el contrari. La veritat és que cap club aposta més pel femení i pel masculí i nosaltres estem molt agraïdes i molt contentes que segueixin confiant en nosaltres i que ens deixin continuar en aquest cicle que esperem que duri anys. Suposo que arribarà algun dia en què les coses no vagin tan bé, que perdem alguns partits, però jo crec que l'equip també està preparat per això, no? Quan es perd s'ha de tornar a lluitar per guanyar, no? I també és un altre al·licient, però està clar que intentarem que no arribi aquest final de cicle o com li vulguin dir. Pot ser Rio... No sé, aviam com va, no? Queda encara una mica i ara queda, bueno, hi ha objectius previs que també ens fan molta il·lusió, aleshores doncs tant de bo arribi a Rio i no s'hagi acabat el cicle, no? I seguim allà i aviam com acaba. Personalment, a la vostra vida ja diària, com porteu l'exigència competitiva d'entrenar, competició? Bueno, és la teva vida, no? És la teva vida de sempre i estàs acostumat a aquest ritme. Desgast, no sé, jo dic que quan tingui 50 anys no m'aguantaré segur, però bueno, no sé, de moment aguantant, perquè sí que és veritat que l'esport d'èlit és molt exigent. I a nivell, bueno, a nivell genolls, ombros, tal, o sigui, no sé com acabarem, però bueno, de moment a disfrutar. Ha canviat la vida personal els últims, ara que hi ha hagut el boom dels últims 2 o 3 anys? Noteu això d'aquest... Bueno, una miqueta, de tant en tant sí que veus algú que fa ostres, aquesta és la de waterpolo, tal. Molta gent li sones a lo millor, però no saben on situar-te. I poc més, no ha canviat massa, anem a 4 events més i res, seguim la vida normal. Més que la fama és que s'inverteixi més en waterpolo, no? Si hi ha més publicitat, si la gent ho veu més, està clar que s'invertiria més. Aleshores és més això que no pas la fama en si, o sigui, això ens és igual, el que ens importa és que la gent ens conegui el waterpolo, que la gent ho practiqui i que vagi creixent. Notem això sí que els mitjans cada cop més ens donen una mica més d'importància, cada cop sortim més, hi ha més entrevistes, però això també som conscients que si no seguim guanyant, això s'acabarà. I nosaltres el que volem és seguir lluitant per poder aconseguir èxit i que es segueixi parlant de nosaltres i que la gent no ens oblidi. Sí que és veritat que
els mitjans tenen certa culpa, però clar, també sabem que el país és només futbol, futbol, i potser una mica de bàsquet, de motor i poc més, i el tennis perquè està en Nadal. Només es fixen en altres esports quan guanyen. Si no és futbol, futbol i futbol, però bueno, nosaltres intentem lluitar perquè no sigui així, poder canviar-ho encara que sigui una mica. Que abans era com, no, la meva filla waterpolo no, perquè, ostres, no sé, la imatge era com dolenta, no?, de les noies de waterpolo, havies de ser lletja, basta i no sé què més, saps? Aleshores la gent era com, no, waterpolo no, i ara hi ha molta gent que ens diu, ostres, és que clar, jo no em pensava que fóssiu així, jo. Collons, no sé, som normals, no? Evidentment que tens més esquena, doncs sí, pot ser que tinguem més esquena, però vull dir, no sé, jo crec que va canviant una mica el concepte del waterpolo femení i aviam si la gent anima a apuntar els nens, o les nenes sobretot, a waterpolo. Ara, cada cop més, és això, si un esport no surt per la tele, ha de sortir perquè guanya. Si un esport no guanya, no surt, no és conegut i llavors la gent no vol jugar o ficar-se a fer aquell esport. Llavors el que sí que hem notat ara que hi ha no milions de nenes, però hi ha moltes més nenes que cada cop més s'apunten a jugar a waterpolo, que els pregunten als pares, jo vull fer això. I si mica en mica aconseguim que vagi pujant, doncs mira, això que ens emportem. No creu que des de la pròpia, no sé, federació es podria, perquè segons quins partits, no sé, és un partit d'húngares contra tal i és una batalla campal. Sí. No es podria intentar fer alguna cosa perquè el joc fos més... Bueno, és waterpolo, és waterpolo, sí, al final nosaltres hi ha un límit a tot, evidentment, però és un esport dur, és un esport de contacte i això, no sé, jo no crec que hagi de canviar tampoc, no sé, crec que també és una altra part del joc, que sí que hi ha vegades que es passen, però no sé, a mi m'agrada també, és part d'això. Evidentment que pràcticament totes les jugadores són de selecció i evidentment de clubs, compaginem entrenaments amb estudis, perquè sabem que quan això s'acabi ja està, podem viure ara d'això, com ha dit la Jenny, però quan s'acabi o comences a treballar o ho tens malament.